Com és la marca visual de la teva escola? Tenir una bona imatge gràfica no és tan difícil ni tan car com es pot pensar. El que t'exposaré a continuació és un pla concebut per a escoles petites o amb pressupostos limitats. Els 10 passos per crear una excel·lent marca gràfica low cost. Si el teu centre és gran, o més encara si pertanys a un grup escolar, podeu ser més ambiciosos segurament i plantejar-vos accions de comunicació professionals. Les petites escoles, en canvi, no poden abordar segons quines despeses. Què poden fer aleshores per tenir una bona marca visual, bona, bonica, barata? En parlem després de la sintonia. Branding escolar. El podcast per fer de la teva escola una gran marca. Hola, soc Miquel Rossi, assessor en branding, màrqueting i comunicació de marques escolars i també dissenyador gràfic de logotips, identitats visuals, projectes, campanyes publicitàries, follets. Em pots trobar a brandingescolar.com, que és el web on ofereixo tot un seguit de continguts que penso que et poden interessar. Tots podem comptar sense inversions costoses amb un aspecte visual atractiu i coherent. El que inicialment sembla una dificultat es pot convertir en un avantatge, amb la condició que actuem en planificació. En un centre petit, arribem més fàcilment a totes les persones i a totes les circumstàncies. Això fa més fàcil mantenir la coherència i seguir fidelment allò que ens hem proposat. És qüestió de ser ordenats i tenir clar què busquem. Aquests són els 10 passos que et proposo. Primer, defineix l'estratègia. Reuneix un petit grup heterogeni de gent de l'escola que consideris que coneix bé la seva idiosincràsia i que l'estima. Elaboreu plegats un text breu que descrigui la identitat del centre, la missió, la visió, els valors, les dades que millor il·lustrin la seva realitat, el creixement de l'alumnat, els resultats acadèmics, el perfil del professorat, el context en què us trobeu, és a dir, la comparació amb les escoles de l'entorn, potser a través d'un ADAFO, i el més important, com somieu que pot ser l'escola d'aquí a 5 anys, però que sigui un somni realista. Finalment, haureu d'establir una meta, és a dir, el posicionament a què creieu que heu d'arribar. Tot això no cal que sigui massa extens. Amb uns pocs folis en tindreu prou. Segon, crea les etiquetes de l'escola. Entre tots, seleccioneu 3 atributs amb els quals vulgueu ser reconeguts. O sigui, 3 adjectius que puguin descriure ells sols la vostra escola com si fos una persona i que a la vegada la diferenciïn dels altres. Amable, excel·lent o àgil, obert, curiós, equànim. Aquests adjectius sorgiran lògicament de la síntesi del treball anterior. Però, repeteixo, sigueu realistes. No esteu descrivint com us agradaria ser. Això ha de coincidir amb la realitat. I tingueu en compte, si alguna escola és percebuda en algun d'aquests trets molt pel damunt vostre, bandegeu aquest tret. Per exemple, us tindrien per mentiders si sou un centre concertat i afirmeu que sou sobretot una escola oberta i inclusiva quan el que teniu al costat és un centre públic. O si dieu que sou molt innovadors i la vostra competència immediata té renom perquè participa en TED educatius. O si us veneu com a excel·lents i al costat teniu un centre privat amb els millors resultats de la demarcació. És millor centrar-se en una altra qualitat que també sigui important per vosaltres, però en la qual pugueu esdevenir els millors. Tercer, qui fa el logo? Amb tots aquests textos redactats, encarregueu a un professional del disseny que us faci el logotip, que tria els colors, les tipografies, les maquetes, etc. Sí, he dit un professional. Si cal, per fer-ho barat, busqueu una mare, un pare, un antic alumne de l'escola, algú que ho pugui dissenyar a un preu molt accessible perquè s'estima el centre. Però si el logo no el pot fer un professional, us aconsello que no tingueu logo. Limiteu-vos a escriure el nom de l'escola sempre igual amb el mateix tipus de lletra que es triarà per la comunicació. De debò, funciona molt bé, encara que costi creure-ho. Quart, el domini del web. Seria estrany que no tinguéssiu encara un domini adquirit, però si és així, heu de comprar el domini, és a dir, l'adreça del web, el més adequat per a la vostra escola. Nom de l'escola.cat, per exemple, entenent que nom de l'escola és el nom del vostre centre. Us aconsello que us quedeu tots els dominis habituals, .org, .net, .com, .es, .cat, perquè no són gaire cars i d'aquesta manera us assegureu que els teniu vosaltres. Si us trobéssiu que el vostre nom ja està ocupat, cosa que si l'heu d'adquirir ara em sembla que serà bastant normal,
No feu combinacions estranyes de sigles, guions alts, guions baixos, que després dificulten molt d'aprendre'ls. Us aconsello que feu una cosa, mireu abans si alguna de les noves extensions encara està lliure. Si sou un centre que us dieu, posem un nom, Ausiàs Marc, se m'ha acudit aquest, no? Ausiàs Marc, és possible que hi hagi més d'un Ausiàs Marc. Doncs potser ausiasmarc.cat està ocupat, ausiasmarc.org està ocupat, però ara hi ha els dominis .site, .zone, .me, .education, .study, i potser potser ausiasmarc.education, doncs us el podeu quedar vosaltres. Heu de contractar també el hosting, és a dir, l'allotjament del web, i us hi feu instal·lar un WordPress. Tot plegat no passarà dels 120 euros anuals. Us dic WordPress, d'una banda perquè és gratuït i perquè és més professional que altres i ofereix moltes més possibilitats. Per administrar el WordPress cal una mica de formació, però és una formació bastant elemental i podeu trobar molts manuals a internet. 5è, i ara fem el web. Doncs bé, d'acord amb el dissenyador, seleccioneu un tema de WordPress de pagament. Un tema vol dir una presentació, un estil gràfic. Seleccioneu un tema de pagament de WordPress que pugui satisfer les vostres necessitats. Un avís. Tot això que estic comentant es troba en un post que vaig publicar fa un temps, que podeu trobar també a brandingescolar.com, on a més s'ofereixen enllaços a cada cosa de les que vaig comentant. Si teniu dubtes podeu trobar-ho allà. Un tema de WordPress costa al voltant d'uns 70 euros i un cop ja el tens ja l'has pagat. Els temes de WordPress permeten modificar alguns elements del disseny, els colors, la tipografia, les mides del text, la posició del menú. Doncs bé, d'acord amb el dissenyador, fixeu cadascun d'aquests elements i ja no els modifiqueu més. Aquesta plantilla ha de convertir-se en el model per tota la resta de documents, els documents de Word, de PowerPoint, els rètols, les cartes, la senyalítica, etc. 6è, les lletres corporatives. Heu de demanar al dissenyador que triï a la pàgina de Google Fonts les vostres lletres corporatives. A Google Fonts són gratuïtes i permet Google descarregar-les sempre que vulgueu. Doncs bé, aquestes tipografies les haureu d'instal·lar a tots els ordinadors de l'escola perquè es converteixin així en la vostra tipografia corporativa. A partir d'ara, tothom haurà de fer servir només aquesta lletra. La tipografia és un identificador molt important perquè, com que està a tot arreu, és molt cohesionador. 7è, que importants són les fotos. Has de procurar que totes les fotos tinguin molta qualitat. Això distingeix molt una bona entitat i contribueix a projectar professionalitat. No has de permetre que es facin públiques fotos que projectin una mala imatge de l'escola, tant pel contingut com per la qualitat de la fotografia. Per això, una opció és que cada 2-3 anys contracteu un bon fotògraf professional perquè vingui al centre a fer una sessió fotogràfica per tota l'escola del dia a dia, de les coses habituals, perquè aquestes són les fotografies que podreu fer servir al web, als fullets, a la publicitat, si en feu, el que sigui durant aquell temps. Si teniu algun professor o alguna professora que sàpiga fer fotos de qualitat, això us ho podeu estalviar. Podeu utilitzar fotografies d'estoc i no cal que les pirategeu. En podeu trobar de molt bones i gratuïtes legals. En les fotografies és on més haureu d'estar atents a mostrar les etiquetes que voleu que projecti l'escola. Innovació, proximitat, qualitat, alegria. Les fotografies han de projectar allò que som, allò que diem ser. I què afegiré sobre la llei de protecció de dades que no sapigueu? No ens la podem jugar, però també sé per experiència que hi ha moltíssimes famílies a qui els fa una gran il·lusió que surti el seu fill. Aprofiteu. 8è, crear plantilles per als documents habituals. Com ho farem, això? Doncs una persona que tingui bons coneixements informàtics, però no cal ni que sigui dissenyador ni que tingui gust artístic, ha de copiar exactament l'estil de les pàgines del web. És a dir, el mateix tipus de tipografia. Si els subtítols són en bold, si el titular amb light condensed, respectant les mides de les imatges, els mateixos colors exactes, els estils dels contorns, els elements ornamentals, etc. O sigui, en definitiva, el que procurarà és que no hi hagi cap diferència entre l'estil del web i de tots els documents que anem creant. Haurà de fer les plantilles per a Microsoft Office, o el programa que feu servir a l'escola, per cada necessitat. Model de carta, d'examen, full d'assistència, la presentació del PowerPoint pels dies de les reunions de pares, el comunicat amb les famílies, les cartes, etc. Perquè aquestes seran les úniques plantilles que es podran fer servir. Això us simplificarà moltíssim la feina.
i donarà una imatge de professionalitat impressionant. Què pensaran els pares de la teva escola si la nota que els arriba a casa, al web, la presentació del dia que van a la reunió de pares, el fullet d'extraescolars tenen tots el mateix estil? Doncs pensaran que és un centre on tot està molt ben planificat i on la comunicació és immillorable. 9è. Comparteix un manual d'estil i fons de plantilles. Tot això que he anat explicant quedaria no res si no es facilita a tothom, a tot el personal, al professorat, l'explicació adequada de com s'ha de fer i l'accés a tot allò que pugui necessitar, és a dir, plantilles, tipografies, fotografies, etc. Per això cal que compartiu tota aquesta informació i totes aquestes plantilles al núvol intern, si en teniu, o directament a una part del web, algun accés que tothom pugui descarregar-se quan ho necessiti. El manual d'estil s'ha de redactar d'una forma molt breu i molt clara. Cal que el llenguatge s'adapti als públics. No pots fer servir termes tècnics si el professorat no els entendrà. 10è. Repeteix, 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 repeteix i repeteix. Quan hauràs superat els 9 passos anteriors, acabaràs de situar-te en la graella de sortida. Ara comença de debò el procés d'assolir una marca visual excel·lent. Us ho jugareu al dia a dia mantenint amb coherència els models creats. Cal molt de temps perquè es percebi que hi ha una marca coherent amb el posicionament previst. Compte, passat un temps us cansareu de fer-ho sempre igual, sobretot la gent més creativa o més nerviosa. No caiguis en la tentació de canviar res del disseny només per aquest cansament. Mantén-lo tal com és al llarg del temps i aconseguiràs una marca excel·lent.